Les actuals voreres estretes del carrer del Pare Artigues al barri antic s'eixamplaran i se situaran al mateix nivell que la calçada per donar prioritat als vianants. Les obres per transformar els 300 metres d'aquest carrer, entre Sol i Mare de Déu de Sales, han començat aquesta setmana i s'allargaran uns 4 mesos. L'espai que fins ara es destinava a l'aparcament d'uns 25 cotxes s'utilitzarà per ampliar les voreres, que estaran delimitades per pilons i guanyaran mig metre al costat Sant Boi i metre i mig al costat Gavà. La reforma de Pare Artigues també servirà per renovar la xarxa de clavegueram i la il·luminació, que es col·locarà a les façanes. Com a mobiliari urbà s'instal·laran alguns bancs de formigó. L'obra té un cost de 470.000 euros finançats per la Diputació de Barcelona.